Soc Toni Moya, mestre artesà tallador de vidre, propietari de l'empresa Cristal·leries Moya, que aquest any fa 72 anys d'antiguitat, que el meu pare la va fundar i fa uns 30 que l'estic regentant jo. En què consisteix l'ofici? Què és un mestre artesà tallador de vidre? A partir d'una peça llisa li donem un valor afegit. Per tant, d'una peça llisa, d'una copa o un got llis, tu li fas, per exemple, una sanefa... Diversos tallats i aquella peça queda totalment personalitzada. És tot un art, això. Sí, totalment. Toni, què estàs fent ara mateix? Quin projecte tens entre mans? Bueno, ara vaig a fer el clàssic got de perpent de whisky, que és un got baix, que el seu nom és Got on the Rock. És un tallat molt net, que està composat de 2 aros i 5 verticals. És complicat treballar el vidre? Per mi no, però et diré una cosa, cada dia aprenc. Què diferencia una copa o un got gravat i tallat a mà d'una copa o un got que no ho està? El client, per qui és aquest got, només té aquest got ell. I, en canvi, un got de motlle el poden tindre tots. Heu treballat per grans cocteleries de la ciutat, oi? Des de la cocteleria Boades, l'Ideal, el Dry Martini. Aquest és un got que fem pel gin tònic, amb l'exclusiva, pel Dry Martini, també, que va en joc amb tota la cristalleria que té el Dry Martini. I també havíeu treballat per l'Up and Down? Per l'Up and Down, sí. Amb gots com aquest? Aquest, exactament. A l'Up and Down hi havia, com diu el nom, l'Up i el Down. L'Up era, la zona VIP i a sota, el més jovent. Llavors, per diferenciar-se dels gots llisos de baix, ens feien posar aquest logo i aquestes 12 llances. Només fer-li això diferenciava el got totalment. Aquests gots es trenquen en una discoteca. Sí. Què passava quan es trencaven? Podies tenir encàrrecs de milers de gots, sí, no, setmana sí, setmana també? No, aquests gots, ens demanaven igual 2.000 gots, o 3.000 o 5.000. Sap greu quan es trenca un got com aquest? Sap greu, perquè t'està trencant una peça que has fet tu. Però per altra banda, dius, si ells no trenquen, jo no menjo també, no? Toni, ets l'únic que queda a Catalunya i també la resta d'Espanya, en principi. Que jo sàpiga, amb actiu, sí. Antigament no era així, oi? Estava ple. I cadenes de talleries, amb 8, 10, 12 talladors. La professió del tallador de vidre està en perill d'extinció? Jo soc molt positiu. És un ofici com un ebenista, que sempre té que existir un ebenista, o un serraller o un manyà. El problema de la desaparició dels talladors és que no ha hagut un relleu generacional de pare a fill. A mi em sap greu cada vegada que plega un tallador. I la pregunta de molts clients, Toni, i quan tu te jubilis, què passarà? Que ens deixaràs penjats?